Pues el xoc és que jo ara vaig a dir-vos una cosa que fem en Setmana Fallera que mos agrada moltíssim. A mi no. Ja comencem. Jo no parle, ja està clar. En la Setmana Fallera tots els xiquets anem tots emocionats a la carpa i perquè s'anem a sentar en una taula molt gran I mos van a repartir un tipus de menjar que li agrada a tot el món. A mi sí que m'agrada. És un dia dedicat als xiquets en la Setmana Fallera. S'unflen moltes bufes i se pengen en cordes. Jo no parle, ja està clar. Ma mare sempre que acabem d'aquest dia, sempre me renega. No n'hi ha dia que me salve. I és normal, pa no, Sempre se fa de nit. Se fa per la nit. Un sopar, que poc m'agrada eixa nit, per favor. No m'agrada gens. Tot a pegar per ahí. Són molts balls en els que s'ho passem molt bé. Va molta gent a veure-ho. És la Setmana Fallera. A mi m'agrada molt fer-ho. Pues ens fiquem en el parc i pues, els xiquets pugen ahí i juguen i estan els amics. Vale. Dinar! I hi havia com unes boles molt grans i anaves botant de bola en bola. Bueno, és una cosa en la que pots passar molt el rato amb els amics i pots divertir-te molt. En falles. Pues jo crec que els xiquets s'ho passen molt bé i se tira fora de la carpa. Tens que anar en espai en ells perquè poden ser molt perillosos però també són molt divertits. Anem en carrosses per el carrer. I tiren confeti. Al final de tot va la banda de música. Totes les falleres duen una mantilla. En falles. I què n'hi ha en aquest escenari, al mig, què n'hi ha? La Virge. Quina verge? La dels valencians, com li diuen? La Verge del Carme. Jo no parle, ja està clar. És el dia de xiquets, que és a l'hora de dinar i que se pot posar tomata, formatge i besugo. I el menjar és rectàngul o redó. I és pasta. I en este acte pues n'hi ha una de majors i un acte de xiquet. A mi sí que m'agrada. Este acte és molt bonico. I és on nomenen a la Falla Major i a la Falla Major Infantil i n'hi ha dos. I van totes vestides de fallera. I se menjar van a replegar-lo a un lloc en València i té querilles. A mi sí que m'agrada. És una casa de majors fet per als xiquets. Se punxen palillos. Fa el mateix ruïdo d'una mascleta. Pum! Se ven dos junts en la carpa. Entrem en la carpa, està per terra. Entonces, després d'un sopar, hi ha una taula plena d'algo. Agarrem les bolses i ho fiquem tot això dins, ho tanquem i un altre dia ho tirem. Jo també hi perquè m'agrada ballar. Fem molts assajos. perquè quede bé. Pues els xiquets van, juguen, celebren el dia pels xiquets. Sempre van en caixetes de madera. Per protegir que no entre la pólvora. Para que no entre pólvora ni que se puga pasar algo mal. Nos disfracem en els pares. Ballem. Dins de les bolses de confeti n'hi ha caramels. I van totes vestides de fallera. I és on li posen la banda a la fallera major. I porten flors i els xics porten un bastó amb una flor damunt. Anem vestits de falleros.
i les flors van a la Verge dels Desemparats. Se celebren falles. ¿Ya? Jo crec que és la macarronà o algo així, no? No, al menos... No. Macarrons, el dinar de macarrons. Sí. Sí, Ah. però... Jo no parle, ja està clar. És un dia quan nombren a la nostra fallera major infantil o la nostra fallera major en la Casa de la Cultura. Però primer tenim que fer un passacarrer. Els nombres van a l'escenari. I quantes fallers es donen un bunyol? I el teatre que fem al final? Ai, i quan fan plorar a la fallera major infantil i a la fallera major? Que bé s'ho passem! Que tinc ganes que arriben falles per passar-me molt bé. També tinc ganes de que estrenarem el tratge i pues, que no ploga estos dies de falles i que estigui xula la presentació i convide a tot el poble a que vinguen a la falla. Sonen les notes d'un passadoble, el que sempre introdueix una vesprada com aquesta. El saló es fa fosc i tots s'ocupen al seu seient. El nerviosisme respira en l'ambient, perquè avui no és un diumenge qualsevol. No és un dia com els altres del mes de febrer. Este mes, que encara que és més curt, als fallers ens sembla que no acaba mai. Avui, per als fallers i falleres de la falla primitiva, el món és de té, perquè avui tot és especial. Com sempre, donem la benvinguda a tots els que ens acompanyen, agraïm la seva presència i els convidem a respirar l'oloreta de les traques, a contemplar les caretes dels més menuts, a riure, a plorar, a aplaudir el més fort que puguen i viure junt a nosaltres un dels dies que més recordaran els nostres protagonistes. Poden sentir-se vostès privilegiats, perquè seran els únics que esta vesprada viuran la màgia de les falles. Eixa màgia que no necessita de ninguna vareta, ni de cap truc, perquè és real, tan real com els monuments, les flors, la música, els coets i els fallers i les falleres que només de posar-se el tratge ens transformen, sentint una coseta que sols nosaltres sabem què és. Per tant, deixeu que la música vos torni a envair, deixeu lliure la imaginació perquè vos transporta al llarg de tota la vesprada, perquè ara i en este moment comença la nostra presentació! Junt a la música característica d'aquest acte es troba sempre un dels símbols més importants de qualsevol comissió, l'estandard, el nostre sempre acompanyat del passadoble que don Enrique Gosp ens va regalar. Enguany el tenim així dalt des del principi, presidint l'acte, engalanat com cal. És el mateix que portem al costat del cor penjar cada faller i fallera i que de vegades ens pesa massa per treure'l en els passacarrers. Però tots ens girem a mirar-lo quan arribem al casal i ell sempre està ahí per a rebre'ns i recordar-nos que formem part d'un grup especial de persones. Vaig al nostre reconeixement en forma d'aquest fort aplaudiment. Qui anava a dir-te que arribaria un dia com el d'avui? Eixe dia que tot bon faller desitja que aplegue. Tots, menys el que ha sigut protagonista de les falles que han passat. Perquè estar ahí on tu estàs significa que acaba un cicle, un any ple d'emocions i sentiments,
on tu has sigut el xiquet que qualsevol falleret hauria volgut ser. I tu, només tu, has tingut la sort d'estar en eixe lloc. César Joaquín, com t'agrada tu que et diguen. Tenies una càrrega molt gran, un cognom que per a la nostra comissió significa molt. No teníem dubte que estaries a l'altura dels familiars que t'han precedit en el càrrec. Però ens equivocarem. Has multiplicat per 1000 les nostres expectatives. Has estat sempre, t'has divertit. Has patit perquè tot estiguera com toca. Acompanyat per aquesta gran família que tens, que miràvem amb orgull al seu xiquet. Des del dia que et nomenaren, t'ha acompanyat aquest somriure vergonyós que fa que tots els que et miren t'estimen. I avui, César Joaquín, volem donar-te les gràcies i dir-te que seràs per sempre el president infantil de les Falles 2019. El president infantil que tota comissió voldria tindre, perquè estimar les Falles com tu ho fas no és fàcil. Tots ens posarem en peu i t'aplaudirem el més fort que puguem, perquè cada palmada va el nostre agraïment i la nostra admiració cap a tu. President infantil 2019, César Joaquín España García. El fons del saló continua fosc. Només dos ullets no perden detall. Sap que és el seu moment i no sap si riure o plorar. Desitjava ser fallera major infantil més que ninguna cosa i prompte es va guanyar el cor de cada membre d'esta comissió. Hi ha moments de la vida que recordem sempre i enguany Helena sempre serà un d'eixos moments. Encara que passen molts anys, recordaràs el teu nomenament, l'alegria que sentiràs quan sabràs que Laura seria la fallera major que compartiria aquesta experiència amb tu, la gran complicitat que has tingut amb César i la gran família que heu aconseguit formar i que, de segur, durarà per sempre. Però el que no saps és que cada faller i fallera de la falla primitiva has deixat una impremta que difícilment es podrà esborrar. No podem trobar cap moment, cap acte i cap oportunitat on tu no hagis estat com calia, vivint a tope un l'enfaller que estava dissenyat i pensat per a vosaltres i que has engrandit amb el teu sentiment faller. Però això, Helena, no volem que avui estigues trista. Si plores, que siga d'alegria. Eixes llàgrimes eixiran del teu coret de fallera, al que hem vist créixer al igual com a tu. Avui és el dia de deixar el testic i ho faràs en una xiqueta a la que t'uneix una gran amistat, que t'ha acompanyat en aquesta aventura i que tindrà en tu el model per a ser una gran fallera major infantil. Gràcies de nou a tu i a la teva família. Puja orgullosa a la passarel·la. Nosaltres anem a rebre't amb els millors dels nostres aplaudiments. Fallera major infantil 2019, Helena Magraner Sánchez. Tota fallera major està representada per uns símbols que durant tot un any fan que siga la persona més especial de la nostra comissió. Per això, volem rebre'ls de la mà de Valèria i Martina.
Fa molts anys que una fallera, en una nit de Sant Josep, mentre es cremava la falla i les flames pujaven cap al cel, al sant de tots els fallers li demanava un desig. Ella sospirava per tindre una xiqueta i poder-la vestir de fallera. Amb unes sabatetes tan lleugeres que la passegen pels carrers del nostre poble, vestida de valenciana, amb calces, sinaues, davantal i corpinyo, i la xoia més bonica del món. Li trençaria els cabells i li faria les ondes del monyo, perquè així tot el món poguera veure que reguapa que és. De segur seria fallera de cap a peus, valenciana de sentiment. Ja fa 10 anys d'aquell dia, i avui ha pogut vestir-la de valenciana, mentre son pare la mirava sense poder llevar-se el somriure de la cara. I espera, nerviosa, a que anem a per ella. Marta ha viscut les falles, i tant que les ha viscut, acompanyada sempre pels seus, fins que eixa flameta que un dia de Sant Josep va encendre un monument faller ha entrat en el seu coret de xiqueta. Avui no para de somriure, de segur és molt feliç, perquè avui és el seu gran dia. Avui serà proclamada nostra fallera major infantil. Amb eixes sabatetes que no li fan mal, ha passejat pel poble com un núvol, envoltada de la llum de la terreta, de la música de la banda i dels aplaudiments de tota la gent. Porta el seu traje nou, les calces, el davantal i el corpinyo, igual que en el somni. Però encara li falta una cosa, eixa banda que és especial, la que li porten com un tresor i l'espera en l'escenari. Serà completament feliç en eixe moment, i aquella fallera que sospirava veurà complit per fi el seu desig. Marta, quin orgull més gran per a nosaltres. Deixa'ns compartir amb tu la felicitat i disfruta del que t'espera, perquè en el món de les falles els somnis es fan realitat. I t'han proclamat a tu, nostra fallera. Fallera Major Infantil 2020, Marta Espigares Villar. Marta, vas a rebre de mans d'Helena el distintiu més volgut per qualsevol xiqueta i que et convertirà en fallera major infantil. És ara el moment de que Marta imposi a Helena la banda de l'acord d'honor.
No podem deixar que se n'aneu sense escoltar les vostres veuetes, segurament tremoloses, contant-nos el que ha significat per a vosaltres aquest any. César, t'escoltem. Fallers, falleres, falles convidades, amics de la falla primitiva, molt bona vesprada a tots. Avui és el dia en què em toca despedir-me com a president infantil d'aquesta meravellosa falla. He portat tot l'any este càrrec amb molt d'orgull, il·lusió i moltes ganes, i espero haver representat junt a Helena a la comissió infantil tal com s'ha merescut. L'any passat, un dia com avui, vaig dir que serien unes falles molt especials e inolvidables, junt a Laura, Helena i Maria José, i que segur que s'ho passaríem de lo més bé i disfrutaríem de cada un dels actes. Pues bé, avui puc dir que efectivament així ha sigut i que no podríem haver disfrutat més els quatre junts. Hem format una bonica pinya, vos vull. He disfrutat de cada despertar com si fora l'última, del dia de la temàtica, quan anàvem d'Elvis. Lo que més recorde és les risses que mos pegàrem i, per supost, de la cremà, un dia únic ple d'emocions. Donar les gràcies als meus acompanyants i a les acompanyants d'Helena. Hem tingut la sort de comptar amb unes persones de categoria que no ens han deixat mai sols. Gràcies, Teo, Jaume, Carles, Marta, Elia, Paula i Carme. Sou els millors. També vull fer un reconeixement especial a totes aquelles persones que formen part de cada una de les delegacions, que han fet possible que hagin disfrutat tant de cada event i que amb tanta il·lusió i esforç ho han preparat per a que tot fos especial, així com l'aportació de cada un dels membres de la comissió, tant de la major com de la infantil. Avui és el nomenament de la nostra fallera major infantil, Marta. Segur que deixaràs el llistó ben alt, perquè eres fallera. I sé que representaràs de lo més bé a la teva comissió infantil. Disfruta un muntó de cada un dels actes junt a Joana, Reme i Sergio. Arropada sempre també per les teues acompanyants i família. Enhorabona. I per últim, donar les gràcies als meus pares, les meves germanes i la família per haver fet possible aquest somni. Vos vull molt. Visca el Musafes, visca les falles i visca la falla primitiva. Helena, és ara el teu moment. Bona vesprada. Avui ja acaba el meu regnat i és hora de fer balanç. En aquests moments tinc diverses sensacions. Per una banda, tristor, de veure com tot arriba al seu final, i per altra, alegria de saber que altra xiqueta podrà viure tot allò que jo he viscut, i més contenta si cal, perquè aquesta xiqueta ha sigut la meva acompanyant. És una gran amiga i una gran fallera, Marta. T'aconselle que gaudisques cada moment. Sé que ho faràs, perquè ho desitjaves. Tens la sort de permanèixer a una gran família fallera i junt a Joana, Reme i Sergio estic segura que gaudireu d'un any meravellós i ple de grans moments. En quant al meu regnat, he estat un any inoblidable, del qual no sabria quin moment destacar, perquè ha estat tot de 10. Recorde, tal dia com avui, l'any passat, la proclamació, l'ofrena, les mascletades, els passacarrers i, sobretot, tots els moments de germanor viscuts a la setmana fallera. Tot això no haguera estat possible sense la confiança que aquesta grandíssima comissió va tindre en mi l'any passat. Espero haver estat a l'altura i haver-la representat com cal. Però, clar, tot això és fàcil quan estàs acompanyada d'amigues com Carme, Paula, Elia i, com no, tu, Marta, que junt a les vostres famílies sempre haveu estat recolzant-me i acompanyant-me en cadascun dels actes. Mil gràcies. Per altre costat, voldria agrair públicament a les persones que han estat amb mi en aquesta experiència tan bonica i que han compartit amb mi moltes emocions i moments inolvidables, com són Laura, César i Maria José. Vull dir-vos que s'haveu convertit per a mi en unes persones molt importants i que m'alegre moltíssim de que ens hagi tocat viure este viatge junts. Moltíssimes gràcies per tots els moments especials que hem viscut. Quedaran gravats al meu cor per sempre. Vos vull moltíssim. Finalment, donar les gràcies als meus abuelos, tios i cosins per haver estat sempre al meu costat.
a la meva germana Marina, que crec que ho ha disfrutat tant o més que jo, i en especial als meus pares, per tot l'esforç que han fet, per a que el meu somni de fallera major infantil es fera realitat. Gràcies. Bona nit a tots, visca les falles, visca València i visca la falla primitiva. Vos despedim amb un fins després i amb els millors dels nostres aplaudiments perquè en la falla primitiva sempre tindreu un lloc privilegiat. Moltes gràcies. Què ens toca ara? Ara toca cridar a les acompanyants. Ah, sí, les acompanyants són com les retxines, no? Sí, antigament dèiem retxines, però les canviarem el nom perquè realment el que fan és acompanyar a la nostra fallera major infantil. Elles són també protagonistes de la festa. No deixen mai que la seva fallereta vagi sola. I avui estan quasi tan nervioses com Marta. No les fem esperar més. Rebem així dalt com cal a les acompanyants de la fallera major infantil, que són Maria, Espanya, Alepuz. Andrea Grancha González, distintiu d'argent. Maria Salvador Alemany. Paula La Higuera Baltasar. Carla Selma Fuentes. Gema, Espanya, Aranda.
Demanem a les acompanyants que passen a ocupar ara el lloc que els hem reservat i les acomiadem amb un fort aplaudiment. Ja comença el rebombori. Els més menuts de la comissió ja estan a punt. Han passat molts dies provant-se tratges, sabates, preparant-ho tot per estar avui així. Per a tota comissió, és motiu d'orgull veure com aquests xiquets i xiquetes comencen a estimar la festa, participant i involucrant a les seues famílies en cada acte faller. Per això, els demanem que els aplaudisquen ben fort i que soni ben alta la música, perquè anem a rebre en aquest moment el futur de la falla primitiva. Carme, Arcís, Marí. Joan, Carcí, Magraner. Elia, Espanya, Alepuz. Paula, Espanya, Garrido. Sofía, Esteve, Clérigues. Marta, Selma, Parisi. Miguel, Sabater, Alepuz. Núria, Carbonell, Llopis, distintiu de coure. Àlex Costa Moreno, Jaume Costa Moreno, Marc Moreno Rovira i Lucas Moreno Rovira. Núria Iborra Lassa i Carla Iborra Lassa.
Firona Gil. Gisela Lladosa Hernández. Laia Martínez Úbeda, distintiu de coure. Arlet Mora Campos i Ferran Mora Campos. Lucía Torrejón Grau i Diego Torrejón Grau. Leo Marí Cifre i Núria Marí Cifre. María Isabel Sabater Alepuz. David Mellado Tomás. Laia Baldoví Serafí. Joan Grancha González, distintiu d'argent. Adrián La Peña Ramírez. Lucía Nicolás Campos. Aitana Puchal Palop, distintiu de coure. Carla Albuixer Calatayud i Marta Albuixer Calatayud, distintiu d'argent.
Marina. Marc Arcís Marí i Arnau López Montserrat. Erika Gómez Ponce. Ana Marí Santa Cruz. Paula Aranda Gascó, distintiu d'argent, i Esther Aranda Gascó. Lara Escrivà Espert. Gabriela García Sotoca Ribes i Elena García Sotoca Ribes. Chencho Girona Bueno i Daniel Girona Bueno. Marina Girona Gil. Neus Iborra Chaqués, distintiu d'argent. Martín Júdez Martín Macho. Siguiente. Alejandro Gil Tebar. Marina Magraner Sánchez. Carles Molina Grau, distintiu d'argent, i Pau Molina Grau. Toni España Garrido.
García Valera i Núria García Valera. Valeria La Higuera Machí. Clara Marie Esteve, distintiu d'argent. Ainhoa Mora Collado, distintiu d'argent. Ernest Marí Santa Cruz. Quim Fernández Sánchez i Biel Fernández Sánchez. Carmen Sauquillo Simón. Martina Alepuz Bosch. Cristina Maria Espanya García, distintiu d'argent, i Enric Puertas Piles. Claudia Moreno Lepuz. Martina Alepuz Bosch. Distintiu de Caure. Lucía Aranda Merino, distintiu de Caure.
González Soria, distintiu de coure. González, distintiu de coure. També formen part de la comissió infantil Anabel Rodríguez Chirona, Judit Marí Esteve, Ivan Mellado Tomàs, Adrià Escrivà Espert, Laia Lepuz Montserrat, Marta Iborra Lassa, Carles Iborra Chaqués, Roberto Llamas Mancebo, Sonia Charco Martín, José Roig Cotán, Joan Rovira Girona, Joan Dos Santos Gilabert, Marc Carreres Magraner, Batiste Rovira Medina, distintiu de coure, Javier Aguado Carreres, distintiu de coure, Lucía Aguado Carreres, distintiu de coure, Pau Reinés Llopis, distintiu d'argent, Mireia Reinés Llopis, Teo Alepuz Grau, Ramon Sabater Salcedo, distintiu de coure. Com vostès podran comprovar, la nostra comissió infantil està tota ací dalt. Eixe rebombori ens dona vitalitat, ganes de festa i moltes vegades mal de cap. Sobretot a les persones de la comissió encarregades de tindre'ls ahí darrere quietets, preparats per a mostrar a tots un dels nostres tresors més valuosos. Preguem a Marta que passi a ocupar el seu lloc. A vostès els demanem que esperen un moment, perquè tot lo bo costa i el que tenim per a mostrar-los és de lo millor.
Diuen els savis que els somnis es fan realitat si creus molt en ells i els desitges des del cor. I avui nosaltres això ho podem afirmar. Marta, com en el més màgic dels contes, el teu somni s'ha convertit en una realitat. Ara mateixa et trobes asseguda en un lloc privilegiat, el que ocupen cada any les màximes representants de la falla primitiva. Però a plegar on estàs ara no ha sigut una casualitat, més bé tot el contrari. Des de ben menudeta has viscut dins d'aquest ambient faller, que a casa tant ens agrada i que la nostra mare ens ha transmès amb tanta estima. Tot va començar fa 12 anys, quan vam saber que anàvem a tindre una germaneta. El primer que va fer la nostra mare va ser cridar-li a Paco per encarregar-li el teu primer tratge de fallera, que ja portaves al teu bateig. El temps va avançar i començaràs a participar en totes les activitats de la setmana fallera. Ofrenes, passacarrers, berenars... Potser no ho recordes amb detalls, però amb 2 anyets vas viure amb els ulls d'una xiqueta com el teu germà Pepe va ser president infantil d'aquesta falla. Va ser des d'aquell moment quan començà a créixer el desig de ser fallera major infantil. I fins ací hem arribat. Avui hem vist com els teus ulls desprenen il·lusió i nerviosisme. Però et puc assegurar, Marta, que ho fan encara amb més intensitat els ulls de la teua mare, que sempre ha cuidat cada detall i aquest any ho ha fet encara amb més esforç i estima per a que pugues recordar el teu regnat com un regal viu i màgic de la teua infància. Tot i que no tingues un president infantil, no et preocupes, perquè no vas estar sola. Vas a gaudir igual o més, ja que viuràs amb tu aquest regnat. Joana, la tia Reme i les teues acompanyants, amigues de la falla des de ben menudes. Per descomptat, també tota la família, els iaios, els tios, Paloma, Patricia, Rafa, Jaume, Alba, Juan, el papa, la mama i jo, estarem recolzant-te i gaudint de veure't a tu disfrutar i representar la nostra falla, perquè la felicitat i els bons moments, si són compartits, encara són millors. No ens queda molt més a dir, Marta. Ara que s'acosta el mes de març, tan sols has de començar a viure unes falles dolces i excepcionals. A nosaltres, tots els que t'estimem, deixa'ns disfrutar de la teua felicitat i recordar-te com a una gran representant. Confia en el treball de tots els que formen aquesta gran comissió, ja que, sense dubte, treballaran perquè aquest regnat siga especial i inolvidable. Visca València, visca les falles i visca la falla primitiva. Igual que farem ahir en la nostra fallera major, la comissió vol fer-te entrega del pergamí, que serà testig en ta casa del teu pas per la comissió. També volem que deixes constància del teu regnat, penjat el teu nom bordat en or, en el nostre estandard.
Marta, ja entendim moltes coses i ara volem escoltar-te. Nerviosa com estàs, volem sentir eixa veueta contant-nos el que sents en una vesprada com la d'avui. T'escoltem, bonica. Corporació municipal, entitats i falles convidades, familiars, amics i tot el públic en general. Molt bona vesprada. Tots els que em coneixen saben el que suposa per a mi estar ací dalt. Sempre he somiat amb aquest càrrec i des del passat 21 de setembre que em nombraren he estat en un núvol, ja que és un orgull per a mi poder representar a tots els xiquets de la nostra comissió. En primer lloc, voldria dirigir-me a dues persones que van estar junt a mi durant aquest exercici faller, Remi i Joana. Vos envie un abraç molt fort per les dues. Segur que ho farem aquest any inolvidable. César i Helena, heu sabut molt bé representar aquesta comissió. Espero poder fer-ho igual que vosaltres. A totes les meves acompanyants, mil gràcies per estar aquest any junt a mi. De segur que ho farem superbé. Voldria donar les gràcies a cada membre d'aquesta comissió, en especial al nostre president Sergio, per haver fet possible que jo avui siga presentada com a la màxima representant de la comissió infantil d'aquesta falla. Però no puc deixar de nombrar la meva família. Mamà, papà, vosaltres sou els verdaders responsables de que avui ocupe aquest càrrec. No tinc prou paraules per agrair tot el que feu per mi. Mil gràcies. I ja per a finalitzar, voldria convidar a tot el poble a gaudir junt a mi d'aquestes festes falleres. Visca Almussafes, visca València i visca la falla primitiva. Com no podia ser menys, tenim esta vesprada els representants de la Comissió Major, els altres protagonistes de la nostra festa. Ells tingueren el seu gran dia ahir, però avui no es volen perdre la teva presentació. Joana i Sergio estan tota la vesprada desitjant pujar a felicitar-te i no anem a fer-los esperar més. Demanem, pues, la presència de la fallera major, Joana Piles Bastida, i del president Sergio España Linares. Aprofitant que tenim el president de la comissió ací dalt, volem que imposi els bunyols d'or a tots els fallers i falleretes que, per la seva trajectòria i antiguitat, s'han fet mereixedors d'ells. Ells són Marc Arcís Marí, Chencho Girona Bueno. Marta Selma Parisi,
María Torrejón Grau. Acomiadem a tots aquests grans fallerets i també al president i la fallera major amb un fort aplaudiment. També s'acompanya a esta vesprada una persona que estarà al teu costat compartint les vivències d'aquest any. Ella representa els nostres fallers i falleres d'honor, dels que tan orgulloses ens sentim, i ho fa amb el millor dels somriures, contenta com està d'estar avui així tal per donar-te l'enhorabona. Tu la coneixes molt bé i no podia faltar en un dia tan especial per a la seva nebodeta. Rebem amb un fort aplaudiment a la fallera major d'honor, Remedios Iborra Escrivà. Gràcies, Repe, per acompanyar-nos esta vesprada. Et desitgem unes falles inolvidables. Marta, avui és un dia feliç per a tu i les teues amigues del col·le volen estar també al teu costat per a donar-te l'enhorabona. Amunt les alumnes de la classe de 6è del Col·legi Internacional de Levante. Marta, estamos muy contentas de hoy estar aquí contigo. Vive la tope, estás guapísima. Marta, muchísimas gracias por habernos invitado a este acto tan especial para ti. Te mereces esto y más. Muchísimas felicidades, Marta. Disfruta cada momento porque esto solo se vive una vez. Enhorabuena.
Marta, siempre has querido ser fallera mayor infantil y este es tu año. Felicidades y disfruta. Marta, este es tu año siendo fallera mayor infantil. Disfruta cada momento porque esto se pasa volando. Marta, moltes gràcies per convidar-nos a este acte tan especial i bonit. Visca Marta, visquen les Falles i visca València. Vos despedim amb un fort aplaudiment. En un poble com Almussafes hi ha un nombre molt gran d'associacions, entre les quals es crea un vincle especial. Avui està entre nosaltres una d'elles que any darrere d'any ens acompanyen i volen pujar a felicitar-te. Ells són els representants del Centre Cultural Andaluz, representat per la seva reina infantil, Rocío Muñoz Heredia, acompanyada pel seu president, Manuel Anales Martínez. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Ens acompanyen ara eixes persones, fallers i falleres com nosaltres, que fan que en València es facin les millors festes del món. Ells són membres d'altres comissions, que estan entre nosaltres per a felicitar a Marta i desitjar-li el millor en el seu regnat. Comencem quidrant a la falla Arturo Mas de Benifaió, representada per fallera major infantil, Empar Salvador Carmona i president infantil, Albert Marquès Muñoz. Despedim a esta comissió amb un fort aplaudiment.
ara a la falla mitja capa de Benifaió, representada per fallera major infantil Carlota Souto Pellicer i el president infantil Marc Fernández Romany. Presència esta vesprada. Ara anem a cridar a les dues comissions junt a les que anem a compartir molts dels moments de la setmana fallera. Són les falles del nostre poble, que avui també estaran representades ací dalt. Amunt, falla mig camí, representada per la seva fallera major infantil, Sara Muñoz Cerezo, i presidenta infantil, Lucía Muñoz Cerezo. Despedim agraint-los la seva presència esta vesprada. Rebem ara amb un fort aplaudiment a la Falla La Torre, representada per la seva
fallera major infantil Maria Grau David i president infantil Joan Martínez Rovira. Els despedim amb un fort aplaudiment. El nostre acte ha arribat al final. Esperem que els hagi agradat. No volem acabar sense agrair-los la seva presència i la col·laboració de tots aquells que l'han fet possible. Nosaltres, dins del saber fer dels xiquets, hem intentat que tot eixirà de la millor forma possible i estem segurs de que així ho han sabut veure. Gràcies de nou a tots els que han fet possible aquest acte, especialment als tècnics de so i llum del Centre Cultural. I recordem que a continuació podrem disfrutar d'una sorpresa que han preparat part dels juvenils de la nostra comissió per a tots els nostres menuts i per a tots vostès. En les notes del nostre himne els desitgem una bona vesprada i fins sempre. glòries a Espanya. Tots a una veu, germans vingueu, i en el taller i en el camp remoregen cantis d'amor. Càntics d'alegria, acordats al ritme de guitarra.